Segueix la caravana de l'Infoca. Descobreix els llocs més interessants per passar-t'ho bé aquest estiu. Infoca, cada tarda, de dilluns a divendres al K3. Són ràpids, invencibles, i els trobaràs al Club Super 3. Som uns nanos increïbles, un equip indestructible. Rocket Power! Iuhu! Rocket Power! Rocket Power, cada matí de dilluns a divendres al K3. El futur del món depèn d'un grup de superguerrers. Aconseguiran salvar-lo? La saga continua al 3xl.net. Bola de Drac GT, cada migdia, de dilluns a divendres al K3. Clica, navega i entra al ciberespai. Internet, a l'email, a la xarxa... Sembla un món totalment diferent del nostre. Connecta't al món de Twipsy amb el Club Super 3. Aquest email és per tu. Twipsy, cada tarda, de dilluns a divendres al K3. Per la màgia de la pedra del sol! Per la màgia de la pedra de la lluna! Per la màgia de la pedra del cor! Fan servir la seva màgia al Club Super 3. Amazones de les joies! Starla i les Amazones de les joies. Estrena dijous 26 al K3.